imatges ja han tornat virals. És l'enfrontament d'un grup de veïns de Cala Ratjada amb els clients de l'hotel que els van denunciar per celebrar una festa il·legal. Poc abans ja havien agredit un dels agents de la policia local que va intentar dissoldre la trobada. L'agressió va ser enregistrada per un veí. Els fets van passar ahir divendres i avui el director de l'hotel ha denunciat els agressors per amenaces. Bon vespre, tot d'una anirem en directe a Cala Ratjada per conèixer la darrera hora d'aquest succés. I a Eivissa, un home de 38 anys està detingut aquesta matinada per agredir un agent quan intervenia en una festa. Mentrestant, a Palma, el dispositiu de vigilància de les mesures anti-Covid ha aixecat avui matí 20 actes per incompliment de la normativa. Les infraccions més freqüents han estat per no respectar el límit de no convivents i no dur mascareta. Inspectors de la Conselleria de Turisme i agents de la Policia Local i de la Policia Nacional han actuat a diversos locals de la platja de Palma. I més de 600 persones s'han concentrat avui migdia a Porto Colom per protestar contra el projecte de reforma del moll de sa Duana. Reclamen al govern que la restauració es faci amb les tècniques tradicionals i no amb formigó com preveu el pla actual. El director general de Ports i Aeroport respon que les pedres es tornaran a posar com estan, ara però d'una manera més segura. Novè dia consecutiu sense cap defunció notificada per Covid-19 a les Illes. El darrer balanç de coronavirus mostra una nova davallada de casos actius amb 159 persones curades i 132 contagis nous des de dimecres. La xifra d'hospitalitzats a planta davalla fins a nivells del passat juliol. El regidor d'Hisenda i Economia de l'Ajuntament de Sant Antoni dimiteix arran de la polèmica pel seu habitatge. Chico Cardona ha presentat avui a hora baixa la seva dimissió i ha demanat disculpes per aquests fets. La Federació dels Socialistes Eivissens va tornar a demanar ahir la seva destitució. Coes als centres comercials i supermercats en el primer dia laborable de les festes de Setmana Santa. Aquestes imatges han estat enregistrades fa uns minuts. Segons els comerciants, l'afluència de gent ha estat constant durant tot l'hora baixa. I això que ara sentireu ha guanyat un prestigiós guardó de la BBC. És un fragment d'Insectacis, un treball de la formació mallorquina Jansky. La BBC i el Museu de la Música Anglesa els ha concedit el premi al millor so enregistrat a un estudi. Són sons d'insectes, ocells i ratapinyades, entre d'altres. Després vos ho mostrem.